Hola, bon dia. Avui, per celebrar el Dia de la Mare, farem tres aperitius. Un serà el cojo, el collonut, que es diu, bombó de foie, amb ametlla i festucs, i unes llesques de pa de pagès amb alvocat, mató, cirerols i una mica d'anxova. Si esteu interessats, anirà per vídeos individuals, però aquí us presento la recepta. Per fer aquest aperitiu necessitem pa de pagès, agafeu les llesques, les partiu per la meitat, vale? I perquè seran de 4 racions, farem 4. Vale? Necessitem un advocat, sempre dic advocat, advocat, llima, que no la tinc aquí, però hauria de portar una llima aquí, cirerols, que és el tomàquet aquest de cherry, mató, que ahir ho volia fer però no vaig poder i vaig comprar aquest mató, que és molt bo, és d'aquí, és nostre, i surt bé. I ja veureu que aquest aperitiu està bé junt amb els altres. Vale? Vinga, va, comencem a pencar. Vale, l'altre, amb el bocat, obrim i fem una rotació, sabeu, ara talleu amb línies, o fer quadradets, també es pot fer amb la cullera, però jo el que faig és que aquest està molt madur, però em serveix per el que vull fer. I ara aquí igual, aquí està una mica la negra. Però està perfecte. Vale? 1, 2, 3, ara travesser, ojo no es talleu, trenqueu la pela de cap allà, cap aquí dins. Si és madur no es trenca i és la manera de ja sortir quasi acabat. Vale? Agafeu una llima, toc de llima, mitja, mitja llima. A mi m'agrada donar-li un toc de sal, vale, forquilla i aixafeu. Vale, el punt és aquest, o sigui, una mica trencat, tampoc hem de fer una crema, sinó hem d'agafar les llesques, el cable, així. Agafem les llesques i suquem com si sigués nocilla o... Vale, una... I això és un entrant que és molt bo, refrescant, ara que ve l'estiu. Està molt bé el que dèiem, la cuina a casa, que no estem confinats, però no podem fer el burro com abans, d'anar tot arreu, doncs hem d'aprendre a casa a cuinar, vale? I tothom pot cuinar, no? I hi ha uns que en saben més. El que passa que, com tot, si tens experiència, doncs les coses funcionen, no? I ara una mica de mató, aquí, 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 vale? I el mató aquest no l'he fet jo, a vegades m'agrada fer-lo jo, Aquest és comprat i dona molt bon resultat. El mató sempre s'ha de tindre a casa, però si no, mirem un vídeo, jo el faig. Vale? Un parell de cirerols, o sigui, un cirerol, que és la meitat d'un i l'altre, em porta oli, sal i orenga. Vale? I aquí, saps què li posaré? Ara se m'ha ocorregut ara, no ho tenia previst, però li posaré una anxoveta que no s'haurà de l'altre aperitiu. Doncs li posarem, se sent música allà al menjador i una pel·lícula, perquè clar, jo no estic en un estudi, jo estic a casa
i esclar, estem a casa i hi ha més gent. Vale? Aquestes són les llesques del bocat. Ara ho presentem tot junt. Tenim la patata en pèl, en aquest cas. Posem aquesta. La fem en pèl, perquè estèticament quedarà millor. Vale? Jo el que sí que faig és una cosa. Mentre s'escalfa l'oli, poso aquí, poso sal, i ara li poso més, una mica de pebre, i les deixo aquí amb la sal 5 minuts, mentre s'escalfa l'oli. Tenim la patata, l'oli, que no tregui fum, si treu fum vol dir que ens anem a 180. Posem suau, molt suau, i que es faci la patata. Vinga, va. Agafeu els ous de guatlla per fer una punta més punta i més rodona. Agafeu aquí i gas. Aquí. Vinga, i així a tots. Un cafó. També es pot fer amb un gabinet, amb una serreta, però aquestes tisores són fantàstiques. Vinga, preparem la paella. Tenim l'ou, i aquí amb l'oli calentet fem l'ou ferrat. Hi podem posar un altre. Hi podem posar un altre. Se m'ha trencat aquest. Hi podem posar un altre. Que agafin aquest punt cruixent, l'agafeu amb una forquilla i aquí que tregui l'oli. Ole. M'ha girat aquest. Vinga, no passa res. A la vida hi ha problemes perquè falten solucions. Vinga. Mateix. I aquí falta una mica més, doncs posem els altres dos. Amb el mateix oli hi tireu el xoricet. Res, és pim-pam, Pim-pam, L'oli suau, gireu, augmenta el sabor del xoriço, i del xoriç. Així, si això d'aguantar el mòbil ja ho he solucionat ja. El anem traient igual. Mentre s'estan fent les patates. Aquest plat és boníssim, És senzill, barat, i si voleu quedar ara que ve l'estiu i que es cuinarà molt a casa, no estem confinats, espero, però les coses no pinten bé. És igual, no vull parlar d'això ara. I és un plat que si feu a casa està molt bé, però molt bé, les patates ja fetes, així cruixent, amb pela. Olé!
posarem aquí, ja porten la sal i ara emplatarem aquest plat, el pinxo, perquè veieu l'aperitiu aquest, vale? Ja anem lligant, tancant temes, perquè avui estic a tope. Aquí estic fent els calçots, però bueno, això és un altre vídeo. Bueno, emplatem aquest pinxo, amb els dits mateix. Vale. Agafeu una patata amb el xoricet i així. Agafeu una altra patata, xoricet, així. Caram, aquest cable, és de pillar inalàmbric. Molt bé. Ara, aquí, aquesta és la línia del primer aperitiu. I el tercer aperitiu serà foie d'ànec. Vale? O sigui, aquest és el d'ànec i aquest és el foie d'ànec també amb ceba caramelitzada i ho barrejarem i després li donem una cobertura de xocolata i a sobre de cruixent hi posarem ametlla i festucs, vale? I farem uns bombons amb un toc de sal Maldon perquè augmenti el sabor, és brutal, vale? Vinga, va, comencem. Vale, començarem a treure el foie, però ho farem amb un gabinet, anirà més ràpid. Jo el gabinet aquí el faig servir per tot. Bueno, aquí obrir fàcil, anirà millor que allà a l'altra punta, veu? Vale, i què proposo? Proposo agafar i tirar-ho tot aquí dins. Vale, perquè necessitarem igualment les dues colleres per fer les boles. Tot fora, hem pagat per tot, Vinga. I ara aquest el mateix. Vale, i ara lligar-ho tot, o sigui, els dos patès, com si féssim una pasta, vale? Bé, la cullera. Ja anem fent una mica d'esfera, farem que és un bombó rodó. Jo aquí faig a vegades piruletes, faig els bombons aquests al foie, en faig de 3 o 4 maneres diferents. Però perquè aquí el que volem és fer 3 aperitius, fer uns entrant i després el plat fort que serà els calçots. Ui! És que jo pensava que estava filmant i no estava filmant i ara ja estic fet. Què es tracta? Amb les culleres anar tornejant, diguem, crear una mica d'esfera al màxim que s'assembli, ho posem aquí i donem un toc de congelador. Veieu que aquest no s'assembla gaire, aquest tampoc, però també es podria agafar mullant-se les mans amb aigua i anar creant una rotació, crear més esfera, però m'estimo més donar-li... han de quedar rígids, vale? Tampoc una hora, només una mitja horeta, però d'aquí 20 minuts traieu el congelador, estaran ja més durets, podreu fer l'esfera més rodona i els torneu a posar al congelador, vale?
Vinga, això, mitja hora, 3/4. Vale? El que es deia, ara és més tractable. Ara pots crear... Hòstia, però veus que jo foto les mans grosses i tot això. Porta 20 minuts al congelador i ara li podem donar una esfera més perfecta. Vale? I li tornem a fotre al congelador. Vale? Vinga, va, seguim. Vale, seguim amb els bombons de xocolata, amb foie. Posem un toc al microones, recordeu, microones a tope, 30 segons. Remenarem i ja decidirem si tornem a posar o no. Vale? Aquí tenim l'avellana que la picarem i hem de pelar els festucs. Vale? També els hem de pelar. Vale? Vinga, avancem. Vale. Hem de picar l'avellana. Vale. Aquí tenim els festucs. Aquí tenim l'avellana, vale? Una broqueta que farem, anem a buscar al congelador el foie. Aquí tenim una pissarra perquè l'hem posat, perquè la pissarra és la que emet més temperatura de calor, retén més la temperatura. En un plat normal s'adapta més al que és el medi. I si nosaltres el que volem aconseguir que ara traurem el cargol... Ai, el cargol! Estava pensant en cargols. És que no paro, el meu cap no para. El que és el bombó de foie surt congelat, vale? Posem ara trec el xocolata i avancem. Vale, aquí tenim els bombons de foie. Estan una mica congelats. Han estat al final una hora, Vale? I què fem? Els posem per aquí a la xocolata, que estava amb el microones, i el que farà la xocolata és que també es refredarà ràpid perquè el bombó està congelat. Vale? Vinga, ara que el tenim així escorregut, ara li posem una mica de festucs. Vale? I una mica d'avellana. I seguim la marxa.